Carles, diries que està recte aquest cartell? Està molt bé, molt bé. Jo diria que aquest terra no és a nivell. Al dalt tens un nivell? El tio va seguir dient molt soroll i va dir, bueno, no sé fins a quin punt... Collons, està molt bé, perfecte. Perfecte, perfecte. Carles, hi ha 5 bombetes foses. Sí, 1, 2, 3, 4 i una aquí a sobre. Al lavabo? Dos, sisplau. Vinga. Carles, escolta, és impressionant, fora de sèrie, tu però és que feia molt de temps que no veia una pel·li tan bona, tu. Hòstia, és boníssima, tu.
Escolta, un moment, on va vostè? Acabo de veure créixer l'herba d'una escena, home, me'n vaig. Escolta, no pot pas marxar vostè. Com que no? I tant que no? Escolti, un moment, perdoni. Vostè no pot deixar aquesta pel·lícula perquè és molt bona i l'ha de veure tota. Jo me'n vaig. No, escolti, vostè ha de veure perquè l'ha pagada. No, que s'ha tornat boja, que jo no vull veure aquesta merda, home, que no. Ha de veure aquesta pel·lícula perquè l'ha pagada. Que no me dóna la gana, quedis els diners si vol, home, que... Vale. És que el tio passat, mira que no puc veure aquesta pel·lícula. És impressionant. I el tio mira que surti. Que s'ha quedat. Escolti, cap a dins, cap a dins i no torni a sortir, Primera sessió, 9. Segona sessió, 12. Tercera sessió, 14. Realment, això fa cagar totalment. Cinema Truffaut, digui. Sí, 6:30, 8:30 i 10:30. Sí, no, Isaac i la Cuesta, sí. No, no és xino, és català, és d'aquí a Girona. Escolta, digue-li que ja l'any passat van fer una pel·lícula d'ells. Del mateix director, un curtmetratge, digue-li això. Sí, que va fer un curtmetratge fa un any aquí, ja ho van passar. Com més informació li donis, millor, perquè... No. Som un cinema diferent, per tant, no podem anar d'aquesta manera. Sí. Escolta, li has dit ja que l'any passat van fer un curtmetratge? Esperi, senyora, un moment, Escolti, senyora, sí, miri, això, sí, que l'any passat d'aquell mateix director van fer un curtmetratge, sí, eren Cares versus Crown. Com? Què? Que no, home, no, aquí no fem pas la de gens bon. La gent també a vegades. Escolta, de totes maneres, la gent quan truqui, com més informació li donem, millor. Hem de ser un cine diferent, no podem ser allò, o sigui, aquesta volia una altra cosa, però sempre intenta donar la màxima informació. Ho sabem, ho tenim aquí els prospectes, doncs no costa res fer-ho. Vale? Dues. Sou estudiants? Sí. Que és en versió original, la pel·lícula. Hòstia, s'ha de llegir? Per què, que no en saps? Va, tira. Les entrades. Carles, com ha anat avui, la primera sessió? 9 persones, però un ha marxat abans. Ha marxat abans i per què? Ha marxat abans, que fàcil. Però ha marxat a mitja pel·lícula? Sí. Bueno, però tu no has fet res. És que fàcil, jo. Hòstia, no ho sé, però escolta, no fa pas deixar sortir la gent així com així tu. Escolta, s'ha de fer alguna cosa. No sé, només hi ha 9 persones i una ha marxat. Què vols dir? Home, què vols dir? De collons, que no pot ser això. Home, si la sala fos més petita, però... Si fos més petita, què? Moria més, Sí, ja ho sé que no es moria, però la veritat és que... No. A veure, un moment. Concentrem-nos. Pensem. Vale? Carles, deixa de llegir pintant una vegada i vine cap. Va, tot el dia estàs en aquell llibre. Tu has de parlar, ja m'han dit després i no sé què, tot el dia esteu així. Vine, va. Passa. Aquest tot el dia està parlant per telèfon, també. Oral, escolta, passa. Ei, passa molt. Tu, aquí parles, tot el... Tu, un moment, Escolta'm, això, t'ho comentava ara aquest l'Eudal que s'hauria de tancar la porta. No, és que crec que no es pot fer. Home, a veure, escolta'm, a veure,
Si es pot fer o no es pot fer, necessitem un sistema que la gent estigui dintre i no pugui sortir. Estem farts que la gent entri dintre el cine i a mitja pel·lícula surti. Per tant, o ens fas un sistema que ho puguem fer o ens l'inventem, vale? Ja està, tu, apa, adeu. Veus? Així, ràpid. D'acord? I ara no sé, ja que no ho poden fer-ho, busquem algun sistema, no sé, fotre una cadira, fotre alguna cosa, fer... No sé, pensem, però el que no pot ser és que estiguem, o sigui, a veure, que la gent entri al cine, que entri a una pel·lícula aquesta de collons com la que estem fent i que a més surtin. Tu, no, la gent a dintre ha pagat i ha de veure tota la pel·lícula, l'ha d'amortitzar. No es pot, això que t'ha passat avui, que un tio ha sortit a mitja pel·lícula, no. No. Escolta, l'altre dia no vas veure, em vaig fotre una dintre. Sí. Vale, es val. És exagerat, són mètodes repressius, però és l'única manera, tu. No. Bon dia, se m'acaba d'ocórrer una idea, tu. Allò que parlàvem abans a la porta, per tapar algú provisionalment, perquè per tapar la porta perquè no puguin sortir, ja està, escolta, ja que no fots res, estàs aquí llegint, posa't allà a la porta, allà, amorrat, llegint, i així no poden sortir. Que sí, home, que no passa res. Agafa la cadira, poses allà i ja està. I el tio que vulgui sortir no podrà, i tu podràs seguir llegint. Ara seu. Sí, seu. Ja està, fantàstic. Una entrada, sisplau. Per què em convides? No, ja, ves, ja et convido jo. Cinematografòdic, Sí? Sí. A les 8:30, sí. No, escolta, hauria de ser demà. Caro Diario sí, la vàrem estrenar ahir. L'aguantarem fins dijous. Sí, tu, demà al matí, sí. Hosti, no saps pas el favor que em fas. Gràcies, nen. Adéu, Adéu, ens veiem demà, adéu. Sí que és important, és clar que és important. Escolta, que en necessito. El cinema Trifon necessita. Vine de pressa, vale? Jordi, escolta, fas alguna cosa demà? Què? No, escolta, anulo, res. No, escolta, ha de ser demà, d'acord? I no em fallis, ha de ser demà. Demà t'espero a partir de les 10. Fins demà, adéu.
Això està fet una merda. Bé, escolta, demà anirem a universitats, anirem a l'institut, empastifarem el que sigui de cartells i ho farem tot. D'acord? Va, Demà. De moment anem a fer una cervesa per saludar. ja m'agrada això. Va bé. Passa, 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 passa.